Territori de masies, entre l'altiplà central i el Prepirineu, és una terra silenciosa, on sembla que no hi passa mai res. Podríem dir que és així des de la prehistòria. A l'edat mitjana ens digueren que érem un territori buit per colonitzar, i aquest territori va quedar dividit entre diferents comtats. Mai hi ha passat gran cosa, però sempre hi hem estat. Els pobles que avui configurem al territori de masies són pobles pagesos, fets a treballar la terra i viure dels seus fruits. Encara avui ens en sentim, de terra pagesa. La pagesia és el nostre espai viscut, part fonamental de la nostra cultura, de la nostra feina, de la nostra manera d'entendre el món. El significat que li donem va molt més enllà d'una activitat que produeix aliments. Ens ofereix espai per a viure i memòria. Ens ofereix patrimoni, saber, paisatges i identitats. I és així com es configura el patrimoni en totes les seves manifestacions, incloent les relacions entre persones. I com es nodreix una àmplia agenda de cultura, festa i reivindicació de la memòria i la cultura pagesa. Una agenda que compartim amb les persones que venen d'arreu, amb la curiositat de conèixer-nos.